El meu pare va tenir un ictus doncs ara ja ben bé farà quasi un any, i de l'hospital afortunadament es va estabilitzar, però necessitava encara molts cuidados, i va ser quan vam venir aquí. I tota la família, la veritat és que vam arribar molt espantats, perquè, clar, ell estava molt delicat, era un sociosanitari, i nosaltres teníem una mica el concepte d'hospital, i deixar-lo sol quan l'havíem estat cuidant ja 7 anys a casa, era molt dur. Com a família ens vam sentir també acollits, i això és molt important. I no tan sols pel metge, saps, o per als assistents socials, sinó totes les persones que ens vam trobant aquí, inclús gent que ja tenia residents, i et fa sentir en uns moments que estàs molt angoixat, sobretot les primeres setmanes, estàs molt angoixat. Molt angoixat pel teu familiar, el tens que deixar aquí sol les nits, saps, de dia, quan estàs acostumat a estar pendent d'ell, i no tan sols és el cuidado que rep el malalt, és tota la tranquil·litat que es transmet les persones d'aquí. Per exemple, i és un detall d'aquí molt maco, no? Des del primer dia és una persona que al matí està vestit, no està amb roba de malalt i amb un llit i tractat com un malalt, sinó que en la mida del possible és una persona. No deixa de tenir vida, diguem, de persona, no tan sols de malalt cuidat, no? I veus que l'atenció que han tingut aquí sempre ha sigut sincera. No és una atenció en hores de visita, sinó és en tot moment i de molt de carinyo que es transmet a tots. I encara que les primeres setmanes van ser francament molt dures, sí que és veritat que després t'integres també dintre d'aquest, com et diria jo, d'aquesta acollida. Saps aquella dita que es diu que en els hospitals i a les presons és quan es fan així els vincles més forts? Doncs realment es crea un vincle molt fort de col·laboració, d'afecte, donat i rebut a molts nivells. Moltes vegades inclús un afecte que el mateix familiar volent no pot donar-te, no? I el reps de l'entorn.